Et dono la benvinguda a este nou vídeo de la secció Com es diu en català. Veurem alguns barbarismes que acostumem a fer servir per influència d'altres llengües i et posaré a prova per comprovar si saps com es diuen aquestes paraules correctament en català. Tindràs 3 segons per pensar cada paraula, d'acord? Som-hi! Número 1. Com es diu parte en català? Quan parlem d'una nota breu en què algú comunica d'una manera oficial alguna cosa. Perquè no sé si ho sabies, però parte no existeix, és un barbarisme. I no em digues que es diu part, per favor, que això és una altra cosa. Et dono 3 segons. Ja ho tens? Parte es diu, en realitat, comunicat. Per exemple, en comptes de dir he trigat tant perquè hem hagut de fer un parte d'accident, direm que hem hagut de fer un comunicat d'accident. Passaria el mateix amb parte mèdic, parte de baixa... Recorda-ho, és comunicat en català. Número 2. Com es diu trepar en català? Quan parlem, per exemple, de pujar per un arbre, tens 3 segons per pensar-ho. Es diu enfilar-se o grimpar, segons el context. No diríem li encanta trepar als arbres, sinó li encanta enfilar-se als arbres, d'acord? L'has encertat? No sé si el feies servir, este barbarisme. Per cert, el verb trepar existeix en català, però vol dir perforar. I això em porta al barbarisme número 3. Com es diu taladro en català? T'he donat una pista grandíssima. Necessito un taladro per penjar el quadre. Com ho diries correctament? Et dono 3 segons. En comptes de taladro hem de dir trepant, que és l'eina que fem servir per trepar. Necessito un trepant per penjar el quadre. Molt bé, número 4. Com es diu farola en català? Per exemple, tinc una farola davant de la finestra que no em deixa dormir. Parlo de l'aparell que serveix per il·luminar la via pública. I no, farola no és correcte en este sentit. En castellà sí, però en català no. Tens 3 segons. Ja ho tens? Diem fanal, no farola. Per tant, seria tinc un fanal davant de la finestra que no em deixa dormir. Una farola és un far, aquella torre amb una llanterna que es posa a la costa com a referència per als navegants. Per tant, les dues paraules existeixen, però has d'anar amb compte quan utilitzes una o l'altra. Ja ho tenim. Si t'ha agradat el vídeo, no t'oblides de fer-m'ho saber amb un m'agrada. Et deixaré altres vídeos com este a la llista de reproducció de barbarismes que trobaràs aquí al canal Parlem d'Escriure en Català. Fins pronte!